Doncs d'Olite i de parlar amb la Beatriz Ochoa, seguim amb empreses d'aquí de la comarca del Bages. Per això, Déu-n'hi-do quina gent jove que puja, aquesta noia, amb 25-26 anys, tot el que ha fet, aquests grans projectes. Molt preparada que està. I a més tenim molt clar que és el seu cognom per davant i que ha de defensar-lo i que estan fent un producte molt bo. Són dues germanes i tiren del carro. Déu-n'hi-do. Els pares estan tranquils. Anem per empreses de la nostra comarca, tenim un parell per parlar dels productes que hi ha aquí a la secció de delicatessens del Petit Celler. Una part salada i dolça, podríem dir, no? Comencem per aquí, si et sembla? Sí, bueno, el Deliberit és una empresa de Santpedor, és de la Laura Tous, i van fer una selecció de productes francesos i productes italians, i el que fan és, bueno, un cop van fer aquesta selecció van treure formats pensats per botiga, i com a delicatessen per combinar amb formatges, per combinar amb carns, inclús hi ha diferents mostasses, hi ha diferents vinagretes, com aquesta, per exemple, aquesta de figues, que és molt bona, o la de mango, diferents tapenades. Això és per l'amanida? Sí, per exemple, sí, per amanir l'amanida. Exacte. Confit de figues, exacte, això és per un castanyes a la sardines, trufa. de castanyes, de pebrot vermell, d'olives verdes i negres, que ja són més clàssiques. Directament a part condiments, no? També? Exacte. Diferents tipus per condiment de cuina, d'herbes, de pebres, de diferents tipus de sals, etc. Van fer una selecció molt, molt, molt xula. Llavors també hi ha marmelades, el que us deia de les mostasses, hi ha les mels, mira quina textura. Sí, superdens. La textura de la mel és brutal. I què porta dins? Unes essències o herbes? Sí. És mel amb essència de verbena. I el bo és que, ja et dic, és una empresa del Bages que tira endavant amb aquesta idea. Diferents tipus de marmelades, de préssec de vinya, de figues. Sí, amb gustos així estranys, no? Però bastant explosius, no? Marmelada de pera, amb ametlles. Està bé. Seguim, ja que estem així una mica dolços amb més coses dolces? Com les bomboles de l'Enric. Rovira, de Castellvell. A veure, les bomboles són molt conegudes, que tenim, diferents tipus. A mi m'agrada molt aquesta, que és la de... Maduixa que són blanques, sí, me'n recordo, sí. Vols provar-la? Sí. I tot seguit anirem a parlar amb la Eva Llobera, de l'Olivera, de la cooperativa l'Olivera. A veure. És de xocolata blanca amb iogurt. Sí, me'n recordo perfectament. Que bo. Està molt bona, perquè a més es nota molt, és molt concentrat. Ara te'n donaré, Marta. Tenim també aquest corner, aquest apartat d'Enric Rovira, que, bé, reconec coses de les que ens va parlar a les seves darreres visites, com aquestes xocolates amb aromes de rosa. De lavanda, de rosa, de pell de flor de taronger. Són xocolates que tenen aquest aroma i aquest gust de la rosa i realment estan molt, molt ben trobades. Aquesta és molt original. La pizza, margarita. La pizza, exacte. Que realment, per l'orenga, té forma de pizza. Amb les seves particions, perquè i té el gust de... no ens discutim a veure qui l'agafa més gran, no? És només per recordar que tenim aquests productes d'empreses vegenques que val la pena donar negoci amb la gent d'aquí. I tot això és per naltres? Naltres és el vi del que parlarem tot seguit, amb la cooperativa de l'Olivera. Sí. Molt bé, doncs anem-hi? Perfecte.